I com a tensió social, també no voldria deixar passar el que seria l'ampliació de les llars d'infància. Nosaltres ampliem places de la llar d'infància per tal de que els nostres infants estiguin ben atesos en aquests espais que podem dir que són un dels millors espais que hi ha a les comarques de Tarragona. Hi ha molt bons professionals que tenen aquests més petits per tal de que vagin pujant i vagin adquirint coneixements dins del seu àmbit d'edat, però que vagin funcionant. Des del punt de vista del que seria la qüestió econòmica, que no ens oblidem, hem de parlar del comerç, hem de parlar del turisme, però també hi ha una proposta d'un projecte que jo crec que és molt important per al nostre municipi, però també és molt important sobretot per als nostres joves, i és un equipament de desenvolupament, un centre de desenvolupament d'alta rendiment tecnològic, si em permeteu aquesta expressió, i això significa la retenció del talent, és a dir, estem parlant de retenir el talent que es produeix a casa nostra, però també, evidentment, la captació de nous talents. Si ho fixeu vosaltres, sí que podem parlar de que això es pot dedicar al turisme, evidentment que sí, perquè és aquest desenvolupament del rendiment el pots dedicar de forma molt transversal, no? Però sí que és veritat també que és un plus a l'activitat econòmica exclusivament turística del nostre municipi. Per tant, comencem a obrir un camí en el que seria la nova indústria actual dedicada a el que seria la tecnologia. Nosaltres també volem tenir un hub tecnològic a Salou i això és un element importantíssim per a poder-lo aconseguir. Enteneu? Sí?